títol La corresponsabilitat social a les empreses i ha estat organitzat per FEMCAT en la seva qualitat de membre de Copersona. FEMCAT, per aquells que no ens coneixeu, és una fundació d'empresaris i empresàries i directius de màxim nivell d'empreses catalanes. Nosaltres treballem perquè Catalunya sigui un dels millors països del món i això ho articulem a través de 4 eixos de treball, que és la innovació i l'emprenedoria, la competitivitat, la projecció de Catalunya al món i la cohesió social. Llavors, totes les nostres activitats i programes estan encardinats en un d'aquests 4 eixos i nosaltres també defensem molt el paper de l'empresa, el rol que juga l'empresa dintre de la societat en tant en quant que creadora de valor. I a partir d'aquesta activitat de les empreses és quan es poden crear llocs de treball que a la seva vegada també generen riquesa. A partir d'aquesta riquesa és quan es poden pagar impostos i a partir d'aquests impostos els governs poden desenvolupar totes les seves polítiques d'acció social. I més enllà d'aquest paper de creació de riquesa, també defensem el nostre paper actiu a la societat com a facilitadors i com a puntes de llança de contribuir a crear una societat millor. Per això tenim un dels nostres eixos de treball, que és el tema de cohesió social. I al llarg dels nostres 15 anys de vida hem desenvolupat molts programes. Un dels exemples més recents, vam estar molts anys treballant com a insertar persones de capacitats diferents amb les empreses, fent tot sessions de formació i de referents perquè altres empreses que encara no practicaven poguéssim inspirar-se i aplicar aquestes polítiques internes. Això és només un exemple i un altre exemple és el motiu que fa que ens aplega avui aquí, que és la corresponsabilitat social, on les empreses tenim un paper determinant de jugar donant facilitats als treballadors i les treballadores perquè puguin conciliar la seva vida personal i professional i donant oportunitats. Llavors, Copersona també des de la seva creació ha plantejat preguntes i reptes interessants al voltant de tota aquesta temàtica. Tenim unes preguntes plantejades i no tenim totes les respostes a aquestes preguntes. I per això hem organitzat el seminari d'avui on hem convocat persones del món acadèmic i persones del món empresarial on plantejaran també preguntes i respostes, aviam com podem avançar en aquest àmbit que és absolutament essencial per la qualitat de vida de les persones. I jo, sense més preàmbuls, passo la paraula a la Joana, gran impulsora de Copersona. Gràcies. Gràcies, Helena. Gràcies, de veritat, a FEMCAT, perquè és membre actiu, via Teresa, però la Teresa ha estat incorporada al projecte des del primer moment i també el Jaume. Per tant, són membres absolutament actius del projecte. La meva companya Berta, que és la coordinadora del projecte, ens el concretarà, però jo només us volia explicar com neix Copersona. Per què hi ha Copersona? FIDEM havia liderat un projecte que va ser un projecte fracassat, que realment ens va donar les pistes i les pautes per la qual havíem de canviar la mirada i treballar des d'un altre punt de vista. El projecte que havíem començat l'any 2010 era un projecte per eliminar el blindatge que hi ha per el que seria la causa de guarda legal, la reducció de jornada. Aquest blindatge i en aquell moment eren 8 anys, que ara són 12. En aquell moment que a nosaltres ens semblava absurd completament perquè el que feia era tallar les carreres professionals de les dones, perquè és obvi que la llei deia que podien ser homes i dones, però encara avui són 92% dones qui agafa la reducció de jornada i 8% homes. Ens hi vam posar, vam fer dret comparat amb 5 països propers d'Europa, no vam escollir els més ni Finlàndia ni Suècia, sinó els més de l'entorn nostre. Vam visualitzar que tothom tenia reducció de jornada, però que era una reducció de jornada que anava pels 3 o 4 primers anys, perquè quan començava l'edat escolar, llavors s'acabava la reducció de jornada i, a més, no donava cap dret a cap blindatge. El que sí donava era a unes grans penalitzacions si l'acomiadaves per aquesta causa, però si la causa era una altra, el mercat era lliure. Aleshores, nosaltres vam voler fer tot un projecte que li vam anar sumant altres drets, perquè si elimines un dret has de compensar-ho, i vam fer 10 punts i vam començar un recorregut que va durar 5 anys, perquè som una mica persistents, i aquest recorregut va passar pel Congrés, va passar pel Senat, i al final entrevistant-se directament amb la ministra Fàtima Báñez 2 vegades, perquè governàvem per majoria absoluta, per tant era allò de ben bé, si caies amb gràcia tenies alguna oportunitat i si no havies d'esperar les següents eleccions. Sincerament, allò va ser un rodatge de 5 anys, un rodatge que es va estrellar directament contra una manca de voluntat política i allà vam aprendre diverses coses. La primera cosa que vam aprendre era que ja hi ha lleis, moltes lleis,
i no es compleixen. Moltes inclús no es desenvolupen. I aquí tenim la llei de la igualtat del 2007 que, en pentes i rodolons ha tingut com ja 3 revisions i s'aplica malament. Per tant, fa falta molta i molta pedagogia. L'altra cosa que vam aprendre era que si no canviàvem culturalment a la societat, si no treballàvem pel canvi, si no treballàvem de baix a dalt, les lleis podien anar per una banda i la societat anar per una altra. I Copersona neix d'aquesta reflexió, neix de la reflexió de dir per què hem posat el focus només en una cosa, poder que siguem més ambiciosos i anem a posar el focus a una cosa molt més lenta, molt més intangible, però que és de llarg recorregut, sempre vam saber que era de llarg recorregut, però que al final era de treballar per canviar la consciència, per canviar culturalment la societat. I això volia dir d'anar de baix a dalt. I també va quedar clar que no ho podia fer FIDEM de cap de les maneres. En seguida estàvem en Matters, que era un grup de dones, de mares molt recents, joves totes gent molt preparada, que estaven organitzades en xarxa. I amb els 2 grups vam començar a visualitzar com podríem fer un projecte d'aquesta envergadura. S'hi ha anat sumant gent i gent i gent i gent, i avui és moltíssima la quantitat de gent que hi ha, però l'objectiu va quedar molt clar. Nosaltres volíem fer una transformació, per tant, volíem trobar un nou model de corresponsabilitat social adaptat a les necessitats d'un segle XXI. Per tant, havíem de girar-lo sencer, havíem de poder analitzar la societat des de totes les mirades, perquè des d'aquí estem al món empresarial, ens mirem l'empresa, però l'empresa té una vida personal, la persona que està, el treballador, l'empresari, qui sigui, té la seva vida personal i un entorn que l'està condicionant. Per això vam mirar de fer educació, sanitat i economia, perquè en el fons és un joc de poder no trobaràs mai el projecte perfecte, però sí que has d'intentar harmonitzar aquests mons, perquè has d'intentar posar la persona en el centre, que realment sigui compatible la vida professional, la vida familiar i inclús la vida personal, que va una mica al marge de la pròpia vida familiar, diguem-ne, no? Aconseguir això sembla molt utòpic, però caminar cap aquí és la feina que fa Copersona. Llavors, a partir d'aquí, ja la Berta ens explicarà quin és el projecte. Només us volia posar amb antecedents, perquè és un projecte que arrenca de la societat civil i que la societat civil, amb un gran esforç de comunicació, pot projectar molt més a vegades que una llei, que són necessàries. Arribaran també a canviar lleis Copersona, però la llei en si mateixa, sense la pedagogia que es porta a la llei, és una llei que no s'aplica o que aplica una part de la societat molt i molt i molt petita. Moltes gràcies.